Molt bona tarda, són les 7. Des de Vallbona d'Anoia comença el torn de tarda d'aquest dilluns, dia 23 de setembre. Vallbona d'Anoia, aquesta població, es troba de ple en la celebració de la Setmana de la Gent Gran. Un reguitzell d'actes omplen d'activitat Vallbona d'Anoia des de dissabte passat i fins al cap de setmana vinent, i nosaltres no ens ho volíem perdre. Guillem Rico, molt bona tarda. Dia d'activitat a Vallbona d'Anoia i el torn de tarda, com sempre, en directe, on passen les activitats a les 7 de la tarda. Bona tarda, Laia. Bona primera tarda del torn de tarda de tardor, perquè és la tardor. Ja és la tardor, Laia. Això vol dir que es farà fos més d'hora i que començarà a fer fred. O sigui que hauràs d'anar abrigada a les connexions. Ara tornarem cap a Vallbona d'Anoia. Bona tarda a tothom. Això avui, dèiem, comença la tardor. Falten 100 dies per acabar l'any. Comencem una nova setmana del torn de tarda. Sabem què farà la Laia. Veiem a l'Eric a punt. Ara li demanarem també on serà. Però abans us explicarem que també passarem per la comarca del Bages, concretament per un celler de Vinyó, per parlar de la D.O. Pla de Bages. I també passarem per Centelles, a Osona, pel Palau dels Comtes, on s'hi farà la nova biblioteca. I ara sí, Eric, bona tarda. On ets i què hi fas aquí? Bona tarda, Guillem. Som a Gironella, som al Berguedà, per explicar-vos un projecte que neix, que arrencarà la setmana que ve, que es diu Giro en Dansa, i que vol fomentar i ensenyar la dansa de Gironella, però també d'altres nuclis catalans, al públic més jove, als nens i nenes de 3 i fins a 12 anys. T'ho explicarem de seguida, en un projecte pioner que neix en el Berguedà, però que també s'estipula a altres punts de la comarca. Som al torn de tarda, primer programa de tardor, un dia més, comencem. Doncs començarem anant a Vallbona d'Anoia i veiem la Laia. Aquest municipi està en plena setmana de la gent gran i ja han començat aquestes activitats. Hi ha activitats per a tots els gustos, Laia. I quina activitat s'hi fa ara mateix aquí? Veiem unes fotografies al darrere teu, per tant, explica'ns-les. Endavant. Bona tarda. Bona tarda de nou, Guillem. Doncs quan acabem aquesta connexió del torn de tarda s'inaugurarà l'exposició Vallbona en Festes, una exposició en el marc de la Setmana de la Gent Gran, i com veus la gent ja va entrant aquí a la sala. Jaume, com ha estat la feina prèvia per arribar a tenir aquesta exposició? Bé, la feina prèvia va començar amb en Xavier, que és el president de l'Associació de la Gent Gran, proposant doncs, que es fes un recull de fotografies sobre festes des de l'any 1920 al 1970. Llavors va passar un cartell al poble i algunes persones han aportat fotografies. Val dir que l'any passat també en van aportar per un altre tema i algunes també s'han fet servir. I una vegada recollides s'han seleccionat les que consideraven més interessants per fer aquesta exposició. Com ha respost la gent amb aquesta acció de remenar calaixos i buscar records? Bé, poder una mica millor l'any passat que aquest, perquè els que van aportar l'any passat doncs, ja en van aportar forces, no? I quedava menys gent. Però sempre la gent doncs, col·labora i li agrada portar doncs, aquest fons documental. Veiem com la gent va gaudint només d'entrar aquí a la sala. Xavier, en tenim una que volem explicar de fotografia. Aquesta que tenim aquí al costat, de l'any 1953. Què hi veiem? Bueno, hi veiem un personatge prou popular a l'època. Era l'Emili Vendrell, que era un gran cantant, que va venir per la Festa Major, i com que en aquella època doncs, es tenia el que es tenia, doncs després vam tenir la sort, o van tenir la sort, jo pràcticament era un nadó, de que a la tarda entregués la copa del partit de futbol de Festa Major. O sigui, el partit de futbol, com el ball, era un clàssic de la Festa Major. I a l'Emili Vendrell, amb aquesta fotografia, veiem que li està entregant la copa amb el Miquelet, que és una persona de Vallbona. De fet, Jaume, veiem tot tipus de moments festius en aquesta exposició. Sí, no és només les festes tradicionals, sinó una mica explicar què feia la gent en el seu lleure, quan feia festa, quan no treballava, hi ha moltes activitats diverses. Hi ha festes tradicionals. Que passa, per exemple, retratos de la Festa Major pràcticament no n'hi ha, perquè la gent es dedicava a ballar, no fer-se selfies, no? Sí que han posat programes de festes majors i rosers antics perquè la gent veiés quines activitats es feien. Però hi ha altres situacions.
excursions que es feien els diumenges per passar el dia, als anys 50 sobretot. Festes que no són pròpies de Vallbona, com els Sants Màrtirs de Cabrera, però que hi havia una participació molt gran. Del Roser n'han posat alguna més anecdòtica, perquè es podrien fer quatre exposicions del Roser, no? I a partir d'aquí, doncs, Caramelles, que han tornat a reviure últimament, el Festival del Noia, que es va començar als anys 60 i encara perdura aquí a Vallbona a través de la Setmana de la Joventut, i, en fi, tota una sèrie de teatre, de festes religioses que de l'any 20 a l'any 70 doncs, donaven certa importància, doncs, a la gent, era un aconteixement social, no? Per tant, s'ha volgut tocar tot això. Doncs Jaume, Xavier, enhorabona per aquesta feinada que hi ha en aquesta exposició. Us deixem que us aneu a preparar per la inauguració, que serà tan bon punt acabem aquesta entrevista. Gràcies per atendre'ns. I qui ens acompanya també són el regidor i l'alcaldessa de Vallbona d'Anoia. Molt bona tarda. Bona tarda. Regidor, un calendari d'activitats molt complet i n'hi ha per tots els gustos. Sí, jo crec que una de les coses que té aquesta Setmana de la Gent Gran és la varietat d'actes que tenim, no? Teatre, bingo, cinema, fem el dinar del soci. El diumenge, per exemple, fem la missa en honor a la gent gran i com a cloenda el que fem també és el dinar de la gent gran, que és el que més agrada a la gent, no?, d'aquí de Vallbona. Activitats que s'organitzen des del casal i des de l'Ajuntament sumant esforços. Sí, sobretot el que organitza és el casal i l'Ajuntament doncs, col·labora i ajuda en tot el que podem, no? Ens acompanya també l'alcaldessa de Vallbona d'Anoia, Meritxell Baquer. Què suposa pel municipi la Setmana de la Gent Gran? Bueno, jo penso que és un homenatge a la gent gran, no? I un vincle del passat i el present i el futur de la gent del nostre municipi, no? Reconèixer-los i doncs, aquest llegat que ens deixen, no? I no desvincular-nos mai doncs, de la nostra, del nostre passat, no? I és una manera de fer-los un homenatge, no? Més de 3 dècades fent aquesta celebració, més de 30 edicions, i amb aquestes fotografies ens sortirà el calendari de l'any vinent. Com ho feu perquè la gent pugui participar d'aquesta activitat? Doncs durant un mes el que fem és que la gent pugui votar 13 fotografies, una que serà la portada i una per cada mes de l'any, no? I en base a la participació ciutadana, doncs escollim per fer el calendari de l'any 2025. Doncs moltes gràcies als dos per atendre'ns aquesta tarda també. Deixarem que aneu a inaugurar aquesta exposició, que acabi d'anar molt bé la Setmana de la Gent Gran. I ja ho veieu, Vallbona d'Anoia, que celebra aquesta tarda la inauguració d'aquesta exposició. Veieu com va entrant la gent a la sala. I Guillem, nosaltres deixarem que facin aquesta inauguració, que com dèiem, comença 5 minuts tard, perquè volíem ser-hi també els del torn de tarda en directe a les 7 en punt. Això, fem adaptar els actes als horaris del torn de tarda, a vegades, eh? Gràcies, Laia. Veiem aquí darrere una taula, per tant, crec que també berenaràs avui, eh? Per tant, bon profit i fins demà. La Laia l'altre dia, que vagi bé, Laia, ens parlava parlàvem de barema, de la denominació d'origen penedès, i avui el que farem és parlar-vos de la denominació d'origen de la Llacuna, de Pla de Bages. La Llacuna és on era la Laia l'altre dia. Tenim en Quim a punt, és concretament Avinyó, perquè aquesta denominació d'origen és una de les que està més afectades per aquests canvis de temperatures, i el que volem fer és saber com ha afectat això en la collita. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, som a peu de vinya, al celler de les Acàcies. Aquest celler, aquestes vinyes, tenen unes 11 hectàrees de terreny que conformen la DO Pla de Bages i, com explicaves, és una de les més perjudicades per aquests canvis de temps i també per la sequera endèmica que viu a Catalunya. Ens acompanya l'Albert Amigó, ell és responsable del celler de les Acàcies. Albert, molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Ho dèiem, eh? La sequera endèmica, però també altres factors, us està perjudicant a la barema d'aquest any. Sí, al final aquí, més que la sequera, el que ens ha afectat és la gelada que vam tenir el mes d'abril. Al final sí que aquest any a nivell de pluges estem una mica per sobre respecte a l'any passat i molt per sobre fa 2 anys, però el fet de tenir una gelada a la segona quinzena d'abril, sobretot el dia de Sant Jordi, després de que la vinya ja comencés a brotar, és el que ens ha fet que colléssim menys raïm del que esperàvem aquest any, però sí que és veritat que de molta qualitat. Al final, sanitàriament, el raïm està perfecte, no hi ha res de raïm podrit, per tant, a nivell de qualitat podem dir que és una molt bona collita, però a nivell de quantitat, bastant dolenta. Ens deies, ens afecta principalment les gelades. Com afecta la gelada i, a més, el mes d'abril en aquests ceps de la vinya? Bueno, al final, si recordeu, a principis d'aquest any, del mes d'abril, va fer bastanta calor, llavors la vinya s'activa, la vinya comença a brotar.
a la segona quinzena baixem fins a... vam arribar a menys 4 graus, llavors aquestes primeres brotades que surt de la vinya acaben morint. No? Llavors aquesta primera brotada, que és la que més raïm t'ha de donar, es perd per complet i has de confiar en la segona brotada, que porta alguna cosa de raïm, però no tant com seria de la primera. Albert, ho dèiem, vosaltres sou un celler que té poca extensió de vinya a priori, són 11 hectàrees, per tant, si la collita és dolenta, us afecta el doble a vosaltres, segons com? Bueno, sí, al final aquest any és el que et comentava, aquest any ho confiem tota la qualitat, perquè a nivell de quantitat sí que és veritat que el ser un celler molt petit, amb poca extensió i en una DO que tampoc és especialment gran, de fet és de les més petites de Catalunya, al final fa que traiem menys ampolles al mercat, no? Ho deies, eh? El raïm, tot i això, té bona qualitat. Heu començat ja la barema, deies, aquesta setmana estem ja baremant. Bueno, que hem començat la barema, sobretot amb el Chardonnay, fa 15 dies, 3 setmanes que vam començar, i ara estem en el moment fort de barema. La setmana passada ja vam collir també el Macabeu i ara començarem aquesta setmana, havíem de començar avui, però amb el tema pluges d'aquest matí ha fet retrasar-ho tot un dia, i això també ha fet, al final, que sigui una barema més curta però més intensa que els altres anys. Altres anys, històricament al Bages fa 25 anys sí que era aquestes dates la barema, però els últims anys per aquestes dates ja havíem acabat la barema i ara tot just, com aquell que diu, l'estem a mitja barema o inclús començant. Ara, parlant abans de fer la connexió, ens deies que calculem un 40% menys de recollir, un 40% menys de raïm. No sé si us plantegeu demanar ajudes a la DO o inclús al govern. Bueno, al final no hem calculat exactament el percentatge que tindrem menys que els anys anteriors i de moment encara no hem fet cap valoració. Sí que la DO o el govern és difícil demanar ajudes perquè al final... és que és una cosa general de nivell català, no és ni de DO, sí que potser som una de les més afectades, però sobretot a nivell català estem bastant malament aquest any a nivell de quilos. Gràcies, Albert, per explicar-nos-ho. Companys, només dir-vos un parell de dades. A nivell de Catalunya, Unió de Pagesos calcula que la barema es veurà reduïda en un 40% i la DO Pla de Bages, que, com ens explicava l'Albert, és una de les més petites, doncs pot veure reduïda la seva collita de raïm en un 70%. Per tant, déu-n'hi-do, Guillem, veurem al final de la barema si aquestes dades s'acaben confirmant. Doncs gràcies, Quim. Això, anem explicant també com hem anat fent sempre el torn de tarda, doncs com afecta també aquests canvis climàtics, com afecta el temps i com afecta també la sequera en els diferents àmbits. Ens retrobem demà, Quim, que vagi molt bé. I nosaltres continuem el nostre recorregut. Us ho dèiem a l'inici del programa i el que farem ara és anar-nos cap a Osona, concretament a Centelles, perquè d'aquí uns mesos podran estrenar una nova biblioteca. Es farà en un edifici emblemàtic d'aquest municipi, el Palau dels Comtes, ben situat al centre, la primera i la segona planta, un edifici que s'està rehabilitant amb aquest objectiu. I Guillem Sánchez, bona tarda. Et veiem aquí davant, veiem que hi ha unes tanques. Com estan les obres i quina és la previsió, si es pot afinar una mica? Bona tarda. Hola, Guillem, bona tarda. Doncs mira, ara li demanarem a l'alcalde, en Josep, per veure si hi ha alguna data ja de previsió d'obertura d'aquesta nova biblioteca, d'aquest nou equipament. I us hem d'explicar això, que avui hi ha tanques aquí, perquè de fet avui és un dia important. Josep, bona tarda. Bona tarda. Perquè és un dia important avui i perquè no podem ser a dintre. Perquè la fase 2 ha començat i, per tant, vol dir que ara ja sí que el compte enrere per disposar de la biblioteca al Palau està en marxa, una iniciativa que ens fa moltíssima il·lusió i que venen mesos d'obres, però que quan es pugui tornar a obrir al públic aquest equipament ja serà doncs, amb llibres, amb taules i, per tant, un equipament sociocultural al centre del poble amb tot el que això representa. Què s'hi ha de fer en aquesta fase 2? Perquè des de fora l'edifici el veiem potser no gaire canviat respecte a fa uns mesos, però a dintre sí que hi ha diferents. Sí, la fase 1 era una fase molt important perquè és la que permet que Centelles amb els anys ha consolidat un edifici que tenia moltes mancances, que és la que va permetre tenir tota l'estructura i la coberta feta i feta de forma definitiva. I un cop tenim doncs, aquesta part consolidada, doncs, la fase 2 és la que realment són els acabats, les instal·lacions, la façana, que precisament estem treballant amb cultura per ens concreti doncs, les formes amb les que hem de fer aquesta restauració, els balcons, hi ha
l'any 2019 van fer alguna actuació tant per l'escut com per el balcó principal, que són un edifici doncs, que té el seu valor, és un bé cultural d'interès nacional, està protegit i, per tant, doncs, tot el que s'hi fa ha d'anar en línia amb el que patrimoni i les normatives doncs, ens contemplen. I la restauració i el projecte doncs, precisament ja és una rehabilitació molt respectuosa amb el que realment és l'edifici, el seu passat i sobretot doncs, aquest vincle entre la història i el present i el futur d'un equipament d'aquestes característiques. És que, de fet, entenc que és un luxe no poder ubicar la biblioteca aquí, a la plaça, al centre del poble, un punt de fàcil accés, un punt on hi deu passar molta gent, Josep, per tant que molta gent entrarà aquí només pel fet que estigui ubicada aquí. La veritat és que això és el que volem i és el que hem intentat transmetre. Tenim la sort que des del portal, tot el carrer Nou, la plaça, el carrer Socors, és d'on es concentra bona part dels comerços de Centelles i, per tant, doncs, garantir que hi ha un equipament que sigui un punt de trobada de tothom, perquè hi haurà activitats per gent gran, gent per infants, gent per joves, adults, etc., que tota aquesta gent entrin, surtin i contribueixin a dinamitzar el centre, doncs evidentment és a través de la cultura, dinamitzar el poble, dinamitzar l'economia i sense obviar doncs, tota la compra del vapor que garanteix la mobilitat, garanteix l'aparcament i també obre doncs, un repte de com vincular aquest equipament amb la plaça i el potencial que té, però també doncs, amb reurbanitzar tota aquesta antiga zona industrial i vincular-la amb nous equipaments, amb habitatges per gent gran i altres col·lectius, però sobre tot doncs, facilitar que es pugui aparcar al centre, com ja disposem ara d'un aparcament molt gran, i que tot aquest potencial de comerços i serveis es vinculi amb aquest nou equipament sociocultural. Com es pensa una biblioteca des de zero? Un cop et diuen, mira, tens aquest espai, hi ha aquestes possibilitats, entenc que et deu agafar, no sé si una mica de vertigen i tot, de fins i tot dir què s'hi pot arribar a fer aquí. Hi ha un element que no és menor i és que nosaltres tenim una biblioteca que ronda els 800 metres quadrats i quan comencem a treballar amb Diputació i amb Generalitat, si veuen bé que pugui acollir-se la nova biblioteca en aquest equipament, ens trobem amb la sorpresa agradable que ens parlen del Pla de Foment de la Lectura, que Diputació té el seu i Generalitat té el seu, i per municipis del nostre tamany sempre parlen d'equipaments que han d'estar per sobre els 1.000 metres quadrats. Per tant, vol dir que el que teníem no s'ajustava a les necessitats del nostre municipi i l'equipament doncs, que podíem oferir, doncs, evidentment, no només ho complia, sinó que facilitava poder-nos emmirallar doncs, amb biblioteques nòrdiques, amb l'exemple proper que tenim de la Biblioteca Pilarín Vallès, que són espais molt diàfans, espais doncs, que tindran els seus espais més clàssics de biblioteca d'estudi i de consulta, biblioteques doncs, ja amb elements més moderns per joves, per infants, i també espais polivalents. Per exemple, el fet de pensar que podem tenir una escala que estigui oberta o tancada a la biblioteca ens permeti accedir en aquest balcó principal, fer activitats durant tot l'any, a qualsevol dia, a qualsevol hora, doncs és una oportunitat que hem de saber aprofitar, l'hem de saber revitalitzar i, a més, doncs, amb tot el potencial dels accessos de la plaça, els jardins i, sobretot, doncs, que seran espais molt nobles i espais molt accessibles i que el que ara estem treballant amb la Regidoria de Cultura i com a municipi i com a ajuntament és que tot el teixit social i cultural del municipi s'impliqui per garantir doncs, que aquesta oportunitat doncs, es nodreix de donar resposta a aquestes necessitats i oportunitats que donarà aquest equipament. Doncs Josep, moltes gràcies. Aprofito que tinc la regidora de Cultura per aquí per fer-li un parell de preguntes. Gràcies. De fet, Anna, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Dues preguntes. Quan hem de veure la nova cara de la biblioteca? Què és el que es pot dir de manera oficial? A finals de setembre del 25 creiem doncs, que ja estarà activa. I en aquell moment tota la gent que, per exemple, va venir l'altre dia a la passejada musical que es va fer aquí, aprofitant aquesta festa major, entenc que ja la podrà veure renovada. Què hi van poder veure els que van poder entrar a finals d'agost aquí? Els que van veure tota la fase 1, tot el tema d'estructura, vam creure molt important doncs, que la gent del municipi pogués disfrutar i fer poder veure la biblioteca per dins, el que havia avançat. Havíem fet ja primer una primera visita més històrica que veien que estava en molt mal estat, l'avanç de les obres, i poder-los explicar doncs, que puguin gaudir, però musicalment. I així ja comencem a vincular tots els elements culturals del municipi, la música també, dins de la biblioteca. Doncs ara molta sort amb aquest projecte. Moltes gràcies. Guillem Rico, el que farem nosaltres és agafar el compromís la temporada que ve, ja la 2025-2026, de tornar a venir aquí a Centelles i el dia de la inauguració ser aquí per explicar-vos com és tot el que es prepara en aquest projecte de la nova biblioteca aquí al Palau dels Comtes.
Doncs ens ho apuntem a l'agenda del torn de tarda per ser-hi aquell dia i a veure també si el ritme de les obres avança com està previst. Gràcies, Guillem. Fins demà. I nosaltres ens n'anem cap a un altre punt. Ens ho explicava l'Èrica a l'inici del programa. Ella és a Gironella, on volen impulsar la cultura popular de la vila a través de la dansa, per una banda, per garantir la continuïtat del ball de l'Almorratxa, donar a conèixer i popularitzar aquestes danses populars. I, per tant, tornem a connectar amb l'Èric. Èric, bona tarda. Com es portarà a terme aquest projecte? Molt bona tarda, Guillem. Doncs començarà la setmana vinent i ja us podem avançar que ha tingut més d'una cinquantena d'inscrits de nens i nenes d'entre 3 a 12 anys que s'han apuntat a aquest nou projecte que és aquí a Gironella. El regidor de Cultura del Consistori, en Lluís Vall, i també la Caral, que en aquest cas ha estat la impulsora d'aquest projecte del Giro en Dansa, però també és la presidenta de l'agrupació Tres Pinyes, la persona que assaja les persones que ballen al ball de l'Almorratxa per festa major, en fi, una d'aquestes persones polifacètica que sempre existeix a tots els pobles. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Caral, comencem parlant amb tu. Explica una miqueta com neix aquesta idea de fomentar la dansa i la cultura entre els públics més joves. Doncs aquesta idea neix una mica amb la necessitat de portar els nens a la part de cultura popular del poble, les nostres tradicions. Vèiem que teníem un públic doncs, d'una edat i volíem acostar sobretot a la gent més jove, als nens més petits. I vam pensar que aquesta manera era una manera d'arribar doncs, a ells i que els nens doncs, ens portin a ells, als germans, als pares. I res, va ser fer una proposta i de seguida doncs, vam tirar endavant. La rebuda ha estat molt bona. Sí, estem molt contents amb la rebuda perquè també és una activitat nova al poble, no sabíem com reaccionarien, encara molta gent no sap ben bé què farem, però sense, tot i conèixer-ho ni haver-ho provat mai, a ser una cosa nova, estem molt contents. Segur que creixerà també. Lluís, entenc que encara estem amb una mica allò de ressaca de les festes de Sant Roc que es van celebrar a l'agost, perquè enguany, i ja des de l'any passat, poseu l'accent sobretot amb aquest fet, no? El folclore, la cultura popular, i quan us arriba una proposta com aquesta entenc que l'únic que heu de fer és recolzar-la. Sí, totalment. A veure, hem de tenir en compte que en un món tan globalitzat, sobretot, on tenim moltes interferències de molts temes, creiem que el més important per això és arrelar les persones, no? I arrelar les persones vol dir fer-los allò més proper i sobretot fer-los créixer o sentir amb el sentiment de pertinença i de poble d'allà on viuen, no? Per tant, creiem que és molt important que la cultura popular pugui entrar a les aules, perquè a vegades, per desconeixement, és molt difícil que les persones i els nens i els infants i les seves famílies, doncs, fora de les aules, puguin participar en activitats d'aquest tipus, no? Per tant, crec que les aules és un encert que pugui entrar a tot el que vindria a ser a través doncs, de la descoberta i la formació en l'àmbit de la cultura popular i que un cop doncs, plantada aquesta llavor de la cultura popular puguin tenir l'interès, més enllà fora de les aules, no? Poder-se apuntar amb totes les propostes culturals que tenim. Dins la festa major, que potser és el paraigües més important, però durant l'any a les caramelles i amb altres participacions de trobades siguin de gegants, de caramelles, etcètera, etcètera. Explica'ns, Caral, com ho fareu, això? Com repartireu les hores? Quin tipus de danses ensenyareu? Val, les hores, les classes seran els migdies a les escoles. O sigui, cada escola de Gironella té 2 hores perquè estan dividits en grups de nens dels 3 anys fins als 6 anys. I després els nens de 7 anys fins als 12, és un altre grup d'edat. I vam triar l'horari franja de migdia. I després hi haurà 2 tardes per totes aquelles famílies i nens doncs, que no els hi sigui còmode i pràctic portar els nens al migdia. Serien 2 tardes, els dimarts a la tarda, també hi ha 2 grups d'edat, i els divendres a la tarda. I llavors, el tipus de dansa que ensenyarem doncs, són les danses populars de Catalunya. Les tenim estructurades segons les festes majors, amb la dificultat, per diferents dificultats, segons l'edat. I treballarem, a més de les danses, també volem treballar doncs, tot el tema de cultura popular que inclogui aquella festa major, que poden ser així com la imatgeria, els gegants, els seus escuts, els seus emblemes. Si parlem de danses, evident, la icònica de la vila és l'Almorratxa, i ja que tenim aquí el regidor, dic que ja per acabar, el cap de setmana vau estar a la Mercè, a la capital catalana, oferint aquest ball de l'Almorratxa per tota la gent que era allà.
Sí, de fet, bueno, va ser un goig i un orgull, no?, el fet de que des de l'Ajuntament de Barcelona i des de l'Esbart Català d'Ensaires ens escollissin. De fet, ens van dir que ens van escollir perquè creuen que en els últims anys han fet molt bona feina, i el fet, doncs, de poder mostrar, no?, sobretot, doncs, als barcelonins, però també la quantitat de turistes que hi havia, no?, una mica, doncs, quines són les tradicions catalanes, i en tot cas ens ensenyar aquesta tradició tan arrelada nostra, que és el ball de l'Almoratxo. Doncs, Lluís Caral, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que aquest primer curs, diguem-ho així, funcioni molt i molt bé, i que de cara, doncs, al vinent s'hi puguin sumar molta més canalla i adolescents. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. I veniu, perquè si encara us ha quedat algun repte, veniu amb mi, perquè algú des de casa pot pensar, escolta, i això de l'almorratge, d'on ve, o què és això de l'almorratge? Doncs us ho anem a ensenyar a través d'un mural que hi ha a tocar d'aquí de la plaça de la Vila, on ens trobem ara, que és el passatge de fet, el que porta el nom d'aquesta dansa de l'almorratxa, que ens portaria fins a la plaça de l'Església. Doncs l'almorratxa és aquest recipient de vidre amb tot d'orificis per on sortiria el líquid, perquè aquí dintre hi hauria, doncs, la colònia, que en aquest cas el comte va posant, en aquest cas, a les balladores d'aquest ball. És aquest mural que es va pintar ja fa uns anys en aquest passatge i que representa la dansa més emblemàtica de la vila, en aquest cas l'almorratxa, que a partir de la setmana que ve serà ensenyada entre tots aquests infants i joves que s'han apuntat en aquest giro en dansa. Doncs, Eric, una iniciativa que permet això, no?, la voluntat aquesta de que pugui continuar endavant molt més temps aquestes danses, no?, que hi hagi aquest relleu generacional. Doncs sí, esperem, doncs, que funcioni molt. De fet, amb aquesta cinquantena llarga d'inscrits, això dona bon resultat segur. Doncs anirem seguint tot plegat. Gràcies, Eric. Fins demà. Demà l'Eric, de fet, ens portarà una proposta relacionada amb la tardor. Ho dèiem a l'inici del programa, que comença la tardor, i demà us explicarem com afrontar psicològicament aquesta arribada de la tardor. També parlarem d'una malaltia minoritària, parlarem amb una família que pateix aquesta malaltia a Osona, també parlarem d'hàbits saludables i esportius a Berga, i farem altres propostes, però ara no tenim temps d'explicar-les. Per tant, tornem demà. Fins demà. Thank you.